Ha estat un cap de setmana molt remogut i ara ens anem de discoteca perquè plou molt a Catalunya. Hola, què tal? Llamps i trons, de moment estem tenint pocs, però aquest dilluns vindran sorpreses. Pluges abundants, tant el dia d'avui com el dia d'ahir. Precipitacions que han acumulat més de 50 litres per metre quadrat, avui sobretot a les comarques gironines. I com ve? Bé, diu la dita, a l'abril, aigües mil. De moment s'està complint. Després, ara ja ens falta poquet per dir que al maig cada dia un raig. I de moment podem veure aquesta fotografia des del Pedraforca, on ja veiem tots aquests núvols que tapen els cims de les muntanyes. Fins i tot es pot veure una mica aquesta neu que està als cims de les muntanyes a cotes superiors a 1.800-1.900 metres i, com no, les flors ben contentes amb aquests ruixats que han afectat a tota Catalunya. I, de fet, el que tindrem també seran ruixats i fins i tot algunes tempestes puntuals el dia de demà. Es reactivaran les pluges i és que el vent ara començarà a entrar de llevant, també de component marítim, i això farà que les pluges siguin més abundants. Sobretot a la costa tindrem algunes tempestes puntuals a primeres hores del matí i després es desplaçaran cap al nord. També afectaran el Pirineu, el Prepirineu, tornarem a tenir nevades que afectaran a cotes superiors a 2.000 metres i les temperatures estan sent bastant agradables, almenys les mínimes entre 15 i 13 graus a la costa i a l'interior no canviarà gaire la cosa, aquests ruixats que afectaran a tota Catalunya. I a la tarda, doncs quasi no canvia el mapa. Continuarem amb aquests ruixats, aquestes tempestes puntuals que afectaran de forma intermitent a tot el país, i el que sí que canviarà una mica és el règim dels vents. Tindrem fortes ventades a la costa central catalana, amb ratxes que arribaran als 70 o fins i tot 80 km per hora arran de costa. I les màximes no canviaran gaire, 15 de màxima a Sabadell, a Girona 15 també, i als cims de les muntanyes sí que farà bastant de fred, però per exemple a Puigcerdà 8 de màxima. I per als pròxims dies, doncs continuarem amb aquesta inestabilitat, encara que tant dimarts com dimecres veurem el sol, però sí que hi haurà alguns ruixats dispersos que encara afectaran a casa nostra. Estem de celebració perquè els pantans s'estan omplint. Que vagi bé!